nosaltres, com comentàvem, a la Concepció Coret, ella és sòcia directora de GlobalMed, que és una empresa associada a Sant Cugat Empresarial. Hola, Concepció. Hola, Què Júlia. tal? Tinc unes preguntes per aquí que m'agradaria que ens ajudessis amb això també que comentàvem abans amb el Ferran, no? Però començant una mica per què feu vosaltres, quins valors fomenteu i potencieu en la vostra formació? Molt enllaçat al que comentava, no, jo? Digue'm. Molt bé, perfecte. El tema de valors realment és un concepte complex. Quan parlem de valors, bàsicament parlem de cultura i parlem de persones i també de valors corporatius i de les organitzacions. Per tant, cada una defineix la seva cultura organitzativa per tirar endavant. Això posant una mica en clar aquests conceptes que després també podem debatre si volem, no? Però quan nosaltres fem una formació, sigui del tipus que sigui, tant amb coneixements o amb habilitats, com també comentaves, hi ha una sèrie de valors que segur que es practiquen i es destaquen. Un primer seria el lideratge. El lideratge perquè nosaltres el que pensem és que en qualsevol sessió d'aquestes formatives el protagonisme és el del participant. Per tant, el participant és protagonista i el que fa és liderar també aquella formació. A part d'això, si està sent protagonista i és líder, vol dir que també s'implica en aquella sessió i, per tant, està motivat. Si no, ja partiríem d'un punt que ens seria difícil tirar endavant amb aquella formació. Una de les coses que nosaltres sempre volem i realment treballem per aconseguir-lo és que finalment totes les formacions i tots els participants s'orientin a objectius i a resultats. Si venen a una formació, el que han d'aconseguir és realment uns resultats que siguin tangibles per ells i visibles. Una cosa que també potenciem és tot el tema del treball en equip. Nosaltres no entenem aquella formació que sigui transmetre única i exclusivament uns coneixements, sinó que pensem en un altre tipus de formació, capacitació, o després ja anirem parlant d'aquestes paraules que jo m'agradaria matitzar. De moment les utilitzo perquè és el que hem comentat. Llavors el que potenciem és el treball en equip, o sigui, fem que la gent comparteixi el coneixement, el que estem transmetent. Per tant, això comporta tant un tema de comunicació entre tots els components, arribar a consens, per tant, prendre també decisions, tenir iniciativa dins de la formació, el respecte també per tots els que estan formant part d'aquell equip, no? D'aquell equip formatiu. Els demanem també que tinguin iniciativa i que proposin coses noves i diferents, perquè ja els estem nosaltres posant reptes dintre d'aquesta formació. Finalment, nosaltres el que volem és que incrementin la seva professionalitat, no? Que seria també un altre dels valors que segur que tots els participants també és el que busquen quan van amb un curs. De moment estic utilitzant terminologies tradicionals. Molt coach, no? També, això, el coaching que moltes vegades parlem. D'acompanyament, de facilitar.